Vosaltres veieu un pi així, els hi podeu dir als pares i les mares, que és un pi... Blanc. Molt bé, sí senyor, vale? Doncs mireu, aquest pi és el primer que penjarem. Un GPS. Això és un GPS, llavors amb això el que fem és, anirem localitzant totes les nostres caixes niu i cada any les anem revisant. De fet, ara baixarem després fins al torrent i en veurem una que ja té un o dos anys i mirarem a veure què va passar. Segurament va passar que no es torna. Compra un mecheno. Bravo!